Tots els instruments que es poden visualitzar en aquest vídeo, així com els seus vídeos explicatius, estan disponibles a l'espai de recursos del campus FPCAT. Actuacions a desenvolupar durant la fase d'assessorament. Quan la persona assessora rep les dades de les persones usuàries, porta a terme una primera planificació de la fase d'assessorament. Analitza la sol·licitud de la persona usuària, comprovant que compleix els requisits d'inscripció. Elabora una proposta de calendari de les 3 sessions que en principi haurà de fer. La persona assessora es posa en contacte amb la persona usuària per correu electrònic, d'acord amb el model de correu facilitat per l'agència FPCAT, per acordar amb ella la data i l'hora de la primera sessió d'assessorament, que es farà preferentment de manera telemàtica. L'informa que li enviï tota la documentació justificativa de la seva trajectòria professional i formativa, informe de vida laboral, certificats de l'entitat o empresa on s'especifica les funcions que s'han dut a terme, contractes laborals, títols i certificats professionals, certificats de formació, de xerrades, cursos, tallers i altres tipus de formacions relacionat amb la inscripció. També li avança el document de l'historial professional i formatiu, que és el que treballaran conjuntament a la primera sessió. Una vegada que la persona assessora rep la corresponent documentació justificativa, la revisa per detectar possibles mancances, comprovant que hi hagi coherència entre les dades manifestades a la sol·licitud d'inscripció i la documentació justificativa aportada i preparar adequadament la sessió. L'adreça al dossier de competències digital de la persona usuària habilitat a tal efecte per l'agència FPCAT i li envia per correu electrònic l'enllaç de la videoconferència, tot recordant-li la data de la primera sessió d'assessorament. Cal assegurar que la persona usuària rebi aquest primer correu. En cas de no rebre resposta, cal que la persona assessora faci el seguiment telefònicament si és necessari. En aquesta primera sessió, la persona assessora acull la persona usuària al servei d'acreditació i li explica els aspectes més rellevants del servei. Bon dia, Pau. Soc la Laura i seré la teva assessora en el servei d'acreditació de competències professionals. Bon dia. Abans de començar, el primer que cal fer és que t'identifiquis per verificar que ets tu. Em pots ensenyar el teu DNI, sisplau? Sí, clar. Mira, el tinc aquí. El veus? Sí, perfectament. Moltes gràcies, Pau. Per començar, faré un breu resum per explicar-te novament en què consisteix el servei d'acreditació. Ara em comparteixo una presentació on t'explicaré quines són les fases del servei d'acreditació, quina és la seva finalitat, què pots aconseguir participant-hi, quins són els teus drets i deures, etc. La persona assessora comparteix la presentació per recolzar l'acollida al servei d'acreditació. Moltes gràcies. Amb tot el que m'acabes d'explicar entenc millor en què consisteix el servei. Pau, em podries explicar una mica quins són els teus objectius, les teves expectatives i els interessos a nivell professional? I quin és el motiu de la teva inscripció al servei d'acreditació? Aquesta informació ha de quedar recollida a l'informe d'assessorament que elaboraré en finalitzar aquesta fase. Doncs ara, com ara, em trobo que tinc molta experiència acumulada, però no tinc cap document oficial ni titulació que ho acrediti. M'agradaria poder disposar d'algun document que ho provi. M'ha assabentat que al servei d'acreditació és possible passar per l'avaluació de coneixements i volia veure si ho acredito. Pau, veig que parles de document acreditatiu i de títol. Aleshores, què et sembla que podries aconseguir? Un certificat de professionalitat o cursar un cicle formatiu de formació professional? Doncs no conec la diferència entre un certificat de professionalitat i un títol de formació professional. M'ho pots explicar? Sí. Tant els certificats de professionalitat com els títols de cicles de formació professional són documents oficials que formen part de l'oferta de formació professional. Els certificats de professionalitat s'obtenen superant una formació específica d'entre 200 i 800 hores.
No obstant, si acredites totes les unitats de competència d'un certificat de professionalitat, el podràs sol·licitar directament al SOC. D'altra banda, els títols de formació professional tenen una durada de 2.000 hores i si acredites algunes unitats de competència que el conformen, podries convalidar part d'aquesta formació. Cal tenir en compte els requisits acadèmics d'accés per a l'obtenció del títol. Tant els certificats com els títols tenen 3 nivells, que corresponen a auxiliar, tècnic i tècnic superior. Gràcies, crec que ja em queda més clar. No sabia que és un certificat i veig que es tracta d'un document oficial. Doncs, d'altra banda, vull aconseguir el certificat de professionalitat que acrediti la meva experiència professional i potser després m'animo a fer el títol corresponent. Bé, Pau, em podries explicar una mica la teva trajectòria professional? Vaig acabar el COU i per temes familiars no vaig continuar estudiant. Vaig començar a treballar de seguida. Tota la vida he estat treballant com a tècnic administratiu i porto 20 anys treballant en un total de 3 empreses. Des del 2007 estic treballant com a tècnic administratiu a l'empresa on treballo actualment, donant suport a l'àrea de comptabilitat i a més gestiono tot el tema de recursos humans, altes, baixes, modificacions contractuals, realitzant les nòmines dels treballadors i atenc els clients i proveïdors mitjançant trucades i WhatsApp. Molt bé, així estàs ajudant a diferents departaments dins de l'empresa. Perquè expliques, t'has inscrit correctament a l'àmbit o qualificació professional corresponent. En el cas que la persona assessora identifiqui que la persona usuària s'ha inscrit en un àmbit o qualificació que no està d'acord amb la seva experiència professional o formativa, informarà a la persona usuària del procediment a seguir. Doncs ara anem emplenant l'historial professional i formatiu, per tal de comprovar si disposes o no dels requisits d'admissió i veure si pots assolir els teus objectius. Si no el tens a mà, te l'envio de nou per correu electrònic. Obre'l des de descàrregues, ja que si no, no el podràs obrir i comencem. La persona assessora guiarà a la persona usuària en la descàrrega i emplenament del document de l'historial professional i formatiu. En cas que, tot i rebre el suport per part de la persona assessora, no sigui capaç de descarregar-lo o emplenar-lo, la persona assessora emplenarà durant la sessió i posteriorment li enviarà perquè el signi i li retorni. Document rebut i ja l'he pogut obrir des de descàrregues. Si comparteixes el document, l'anem emplenant. Perfecte, Laura. Moltes gràcies per l'ajuda que m'estàs facilitant. Es va emplenant tot el document fins a acabar-lo amb la persona usuària. Ara només faltarà que el signis digitalment si és possible i me l'enviïs per correu. En cas que la persona usuària no disposi de certificat digital, la persona assessora li explica vies alternatives per fer la signatura, directament al PDF, manuscrita, etc. No disposo de certificat digital, però crec que podré signar sobre el PDF amb la tauleta. En cas que tingués qualsevol dificultat, aniria a un establiment que tinc aquí prop, de casa, on puc imprimir i escanejar documents. D'acord. Ara que ja tenim l'historial professional i formatiu emplenat, fem la verificació del compliment dels requisits d'admissió del servei. Tens l'edat mínima requerida per participar en el servei d'acreditació de les unitats de competència per les quals et presentes i veig que tens la nacionalitat espanyola, ja que m'has mostrat el DNI. Per comprovar la teva experiència laboral, revisarem l'informe de vida laboral i els contractes o certificats d'empresa. Veig que en aquest certificat d'empresa es descriu que has fet tasques relacionades amb l'àmbit o qualificació professional al que t'has inscrit. I ara revisem que a l'informe de vida laboral constin els dies treballats en aquesta empresa. Efectivament, al teu informe de vida laboral es pot comprovar que superes els 300 dies treballats, així que compleixes les 2.000 hores treballades fent tasques relacionades amb unitats de competència per a les que et presentes. Un cop verificat l'acompliment dels requisits d'admissió per la via de l'experiència laboral, ja no cal valorar l'acompliment de requisits per la via de la formació no formal realitzada. No obstant, aquesta formació sí que podria ser valorada durant l'assessorament per comprovar l'assoliment de les competències. Pau, hem comprovat que compleixes els requisits d'admissió, per tant, continuem endavant en la fase d'assessorament.
Ara t'enviaré perquè signis també el registre de la primera sessió d'assessorament i me'l retornis signat, juntament amb l'historial professional i formatiu. Perfecte, així ho faré. Quan podem realitzar la segona sessió d'assessorament? T'aniria bé que la fem a la mateixa hora el dimecres vinent? Perfecte, em va bé. Doncs després t'envio l'enllaç per a la pròxima videoconferència. Recorda que pots repassar la guia de la persona usuària si tens qualsevol dubte. A la propera sessió t'ajudaré a que t'autoavaluïs la teva competència professional. Perfecte, moltes gràcies. Fins dimecres. Fins dimecres. Adéu.